lema és Menja bé i salva el clima i l'objectiu és conscienciar a les persones, a la ciutadania, als consumidors, al voltant de que s'acosten als mercats i compren productes de proximitat, frescos de temporada, d'agricultura ecològica i quilòmetre zero. D'aquesta manera, el que intentem és sensibilitzar-los de les implicacions que té la nostra alimentació, la nostra decisió de la compra respecte dels impactes del canvi climàtic. És clar que si comprem una taronja que ve de Sud-àfrica té una petjada de carboni molt més important que una taronja produïda a la nostra zona. Per tant, intentem que la gent estigui conscienciada i que trie i que elegeixi els productes de proximitat. N'hi ha entitats de tot tipus, alimentació, entitats ecologistes, que tenen a veure en el canvi climàtic, etc. El que intentem avui és que totes les entitats que estan treballant per conscienciar al voltant del canvi climàtic estiguin representades així.